prens medicació per dormir, però ja t'aixeques cansat perquè aquella medicació et dona un cansament. I llavors prens una altra cosa, sigui un cafè, sigui un estimulant, per poder tirar tot el dia. No descansem bé. No descansem bé. I no sabem com descansar bé, no? Hi ha una part entrem com en una roda, estem en una societat, i Espanya és una de les que està a nivell mundial al cap, no? Una societat que no descansa bé a la nit i que pren medicació per dormir. Prens medicació per dormir, però ja t'aixeques cansat perquè aquella medicació et dona un cansament. I llavors prens una altra cosa, sigui un cafè, sigui un estimulant, per poder tirar tot el dia. I arribes a la nit i ja no tens son perquè has tirat d'estimulants, no? I estem en una roda, a banda de l'estrès, que si ja no descanses bé, el cervell no es neteja bé. Si no es neteja bé, ja comença a funcionar malament, les connexions i el benestar, la alliberació de neurotransmissors que donen aquest benestar ja està alterada, i aquí comencem una roda també que és molt perillosa. El primer